Avui pinto a Concabella, enmig dels plans de Sió de Terres de Secà. Pinto una nova pàgina a l'Enciclopèdia Mural, un projecte que creix embellint el territori compartint el coneixement de les espècies del nostre entorn. Avui hem apostat per a representar un ocell emblemàtic d'aquest hàbitat únic, el sisó. És una espècie estepària que fa el niu en els guarets de secà. Sent una espècie amenaçada, de població reduïda, em sembla que el més encertat és pintar-la en un entorn similar. Actualment podem trobar poc més d'un centenar de sisons a Catalunya. Tenen un comportament curiós, doncs a l'hivern els mascles muden les plomes amagant els colors cridaners i tots junts, mascles i femelles amb plomatge marronós, passen els mesos freds pasturant pels camps d'alfals i altres sembrats de la plana regada. En arribar a la primavera, els mascles muden les plomes i exhibeixen un coll negre amb dues anelles blanques. Emeten un bufec sec, a mode de reclam, que es repeteix cada tants segons, audible a 500 metres. I a més, eixamplen el coll alçant les plomes i també fan resplendir les ales amb uns saltirons espectaculars. La modificació del nostre estil de vida en general i algunes pràctiques agrícoles sovint no afavoreixen a la biodiversitat. Més enllà d'assenyalar uns o altres, la intenció és que coneguem aquest ocell espectacular i tantes altres espècies i els reptes que han d'afrontar per encarar la supervivència avui dia. Cada paret té les seves característiques i suposa un repte trobar l'espècie que encaixi millor. Llavors, en aquest cas, el blanc i el negre, sobretot del mascle de sisó, encaixava molt. D'aquesta manera també ressaltava d'una manera molt notable. Però també vaig optar per pintar la femella, perquè la idea aquesta de que es confongui una mica amb el fons, de que el color de les plomes de la femella tingui un semblant amb el fons, em resultava una mica semblant a la idea de camuflatge que acaba sent al camp, al secà. Costa reconèixer a vegades alguns ocells al camp i el sisó, sobretot la femella, seria un exemple molt clar, també al final per supervivència. I la intenció també era representar l'entorn, l'hàbitat on el sisó es desenvolupa, on els podem trobar, que són els camps de guaret, els camps erms sense conrear dins del paisatge de secà. Estic molt content d'haver pogut pintar aquesta paret a Concabella. La veritat és que té una visibilitat excel·lent i és un lloc de pas on moltíssima gent pot gaudir d'aquest mural i conèixer aquesta espècie tan, podríem dir, desconeguda. També estic molt agraït a la Marta i el Josep per haver ofert la paret de casa seva per a acollir aquest mural.